espectacular, increïble, perquè a més domina el ritme, eh? Sí. Ara accelero, ara un domini dels patins, ara accelero, ara paro, ara vaig més lenta, més interpretació, més expressivitat també. Ella porta el disc molt apamat amb la música i ha fet molta feina a nivell d'això que justament estàs dient tu ara, d'expressivitat, perquè la Rebeca sempre ha estat molt freda, molt seriosa, té un rictus molt rígid.